Des de que en 1996 Andrés Asensio va ser nomenat rector de l'Església Nativitat de Nostra Senyora, no ha parat de lluitar per aconseguir subvencions per a restaurar la parròquia de Llosa de Ranes, que es trobava en un estat lamentable. En l'any 2001 va obtenir la primera ajuda de la Diputació de València i des d'aquest dia, i amb l'ajuda de les donacions dels veïns, l'Església canvia de cara gràcies a les 5 subvencions. Primer va ser la restauració de les parets exteriors, la cúpula, els laterals de la capella i les vidrieres, que abans eren de plàstic i ara estan emplomades. Ara, des de fa 4 anys, tot el que arrepleguen és per a reformar l'interior, on ja s'ha construït un quartet per a la neteja, uns banys i una vidriera en honor a la Mare de Déu. L'últim que han fet ha sigut la barana del cor, que és de Movila, i han fet unes portes totes de Movila, i han fet un quarto que hi havia ahir trastero, l'han asseat, i han fet per la neteja i un servici, i s'ha quedat bé. Això ha pujat molts diners, veig que no, ha pujat molts diners, i això a voltes no es veu. Es veu quan està pintat, perquè quan es va pintar la gent se'nava, això és... Bueno, va haver una persona a dir que ganes tenia de vendre la meva iglesia a Xina, i no han fet res encara, han fet un poquet, van fer, així tenim els evangelistes i Sant Pere i Sant Pau, que després en la pròxima subvenció incluirem tota la part de dalt, i després ja faríem el de baix. El cor i la volta central de l'església han tornat a tindre l'esplendor d'abans i, a més, s'han afegit dibuixos d'àngels on abans no hi havia res. Els capitells són nous i de la cornisa cap amunt està tota pintada, per no parlar de la il·luminació, tota nova també, i de les campanes, que ja toquen com abans. Allà al final, en el cor, no n'hi havia, van picar i van veure que ahir sols quedava el redolí, no n'hi havia res. I van posar un àngel, músic, un poc imitant els àngels músics que necessiten la catedral, perquè així els 4 evangelistes que han posat, Sant Mateu, Sant Marc, Sant Lluc i Sant Joan, estan d'alguna manera volent donar-li aquest aire de la catedral, que després quan estigui tota la cúpula restaurada, entonces veurem com també hi haurà una semblança en aquestes esteletes i un blau cel difuminat, imitant un poc allò. És a dir, estem intentant fer tot el possible perquè tot vingui bé. Després faríem, perquè s'ha fet sols de la cornisa per cap amunt. Encara queda molt per fer. De fet, les obres encara tardaran 3 o 4 anys, però de moment els veïns es mostren satisfets dels resultats. És de veres que val molts diners i és molt car, molt car, i ho hem de fer a etapes, però està quedant-se de categoria i els pintors que hem agarrat són molt bons. I la iglesia estem tota la Llosa, crec, que contents de com es queda. Està molt bé, molt bé. Esta església, construïda sobre una mesquita àrab, és i serà el signe d'identitat d'un poble que lluita per conservar els seus arrels amb diners de la seva pròpia butxaca.